L'altre. Va. Facturar l'equipatge. Facturar l'equipatge. Facturar l'equipatge. Comprar el bitllet. Comprar el bitllet. Posar-se el cinturó. Pujar l'avió. I com referència tenim aquesta, que és la primera de tot. Què s'ha de fer primer de tot? Datar el viatge. No. No. Comprar el bitllet. Això és el primer de tot. Després? Esperar-te a la... No. Què hem fet quan hem arribat a l'aeroport? On hem deixat les males? Facturar l'equipatge.